Per què era necessari portar aquesta moció al Parlament? Per què era necessari que el Parlament instés a l'Ajuntament de Tortosa a retirar el monument franquista? Bueno, nosaltres vam presentar aquesta moció no només per l'Ajuntament de Tortosa, sinó per tot el país en general. Després de 80 anys de la Guerra Civil i després de 40 anys de la mort del dictador més gran de tota Europa, ja era hora que el Parlament de Catalunya es pronunciés en contundència en qüestions de memòria històrica i de retirada de simbologia i nomenclatura feixista a l'espai públic. El tema és molt polèmic a Tortosa, ja ho sap. L'Ajuntament ja ha dit que pensa, o l'alcalde en aquest cas, ha dit que, ja, que pensa tirar endavant igualment la consulta. Com ho interpreta? Jo, la veritat, no és que la CUP digui que s'ha de treure el monument, és que ho diu tothom, ho diuen els experts. La màxima institució de memòria d'aquest país, que és el Memorial Democràtic, ho recomana en els seus protocols pel que fa a la simbologia a l'espai públic. El síndic de Greuges també ha emès un comunicat en aquest sentit. Quatre universitats catalanes recomanen la retirada. Fins i tot el senyor Raül Romeva, quan estava al Parlament Europeu, va demanar-la a la màxima institució europea. Aleshores, a mi em sembla que un alcalde vulgui estar per sobre de tot això, no té cap sentit. No és qüestió d'intromissió en l'autonomia local. Simplement hi ha coses que no es poden sotmetre a participació ciutadana. I el feixisme, el franquisme, és una... No hi hauria d'haver cap dubte a l'hora de retirar aquesta atrocitat del mig del riu. Per tant, com valoren que igualment es vulgui fer la consulta? Una consulta que té el suport de 19 dels 21 regidors de l'Ajuntament. Sí, bueno, jo, com deia, a nosaltres ens sembla que hi ha coses que no es poden sotmetre a consulta i aquesta és una d'elles. Ara bé, si el senyor alcalde vol tirar-la endavant, evidentment la CUP Tortosa farà la seva campanya per dir que això s'ha de treure i per dir que votar sí a que això continuï al riu és votar sí al franquisme. Què li ha semblat la posició d'Esquerra al Parlament? Finalment sembla que es van abstenir la majoria de diputats d'Esquerra. Això va evidenciar una certa divisió dins del grup de Junts pel Sí. No, bueno, Esquerra es va abstenir, després els independents de Junts pel Sí van votar a favor, hi havia vot lliure. D'alguna manera el que va evidenciar és que hi ha qüestions on aquesta formació no té el consens. Ara bé, aquesta abstenció podria haver estat encara més conseqüent amb l'ideari o la ideologia política d'Esquerra Republicana i haguéssim pogut votar a favor. De fet, a tres partits que també a nivell local els regidors estan a favor de fer la consulta, a nivell nacional no van tenir cap mena de dubte en condemnar aquest monument. Un dels retrets que es fan des de l'equip de govern de Tortosa és per què ara? Per què ara es parla d'aquest tema al Parlament quan la CUP ja fa anys que està a la Cambra Catalana representada i altres partits també fa temps que haguessin pogut presentar aquesta moció? De fet, s'han presentat diverses mocions en aquest sentit i hi ha dues resolucions del Parlament de Catalunya en aquest sentit. I quan es va crear la institució, el Memorial Democràtic, en el reglament de creació hi ha algo específic, no? Que s'han de retirar aquest tipus de símbols de l'espai públic. No és que sigui ara, sinó que s'ha donat un altre impuls a una cosa que ja s'hauria d'haver fet molt abans. Per què pensa que no s'ha retirat fins ara este monument, tot i la forta polèmica que hi ha hagut a la ciutat durant dècades? La veritat és que no ho sé. Jo crec que no hi ha hagut cap alcalde o cap alcaldessa prou valenta per dir fins aquí. O sigui, és hora d'honorar a tots els morts de la batalla de l'Ebre, no només a un bàndol. O sigui, el fet de que aquell monument estigui allà ens recorda aquells que van guanyar aquella batalla i és un greuge a tots aquells que la van perdre i que van morir i que molts d'ells estan enterrats en camps, en cunetes o que es van exiliar a França. Per tant, és una oportunitat històrica per retornar la memòria a tantes i tantes famílies que fins ara no l'han tingut i que cada vegada que passen per al costat de l'antic pont de la Cinta recorden que ells van perdre aquella guerra estúpida.
Hi ha un altre tema, un altre punt dins de la moció que potser ha quedat una mica més inadvertit i que és que el govern o el Parlament se compromet a sol·licitar al Departament d'Ensenyament el canvi de nom de centres educatius que tinguin noms relacionats amb la dictadura o amb el cop militar, amb l'aixecament militar. En aquest punt estan pensant en algun cas concret, com per exemple l'Institut Joaquim Bau de Tortosa? Sí, evidentment, és un dels instituts que tenim a la llista i el mateix, no? O sigui, la idea és que sol·licitar al Departament d'Ensenyament per a que contacti amb l'institut, amb el Consell Escolar, per a que es dugui a terme aquest canvi de nom d'aquest personatge directament relacionat amb la dictadura. Molt bé, Mireia Boya, diputada de la CUP, gràcies per atendre aquesta trucada de Canal 21 i que vagi molt bé. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres.